tarda. Estem avui amb la Núria Cadenes, que ens ve a parlar del seu llibre Guillem, que va sortir al març, em penso... Al febrer. Al febrer del 2020. És un llibre que ha passat, diguem, totes les vicissituds de la pandèmia, però tot i això ha tingut un ressò important. Jo me'n recordo durant el confinament que a les xarxes se'n va començar a parlar molt d'aquest llibre i almenys hem pogut, després del confinament, anar-lo a comprar i tenir-ho tot. No et faré presentació perquè crec que no cal, que et coneixem de sobres, només recordar que el llibre reprodueix un cas real de l'assassinat del Guillem Agulló, de qui en parlarem ara, i en aquest sentit podem dir que és una novel·la no ficció o una novel·la documental. He vist que és un terme que feu servir molt vosaltres, i com és un cas, diguem, força conegut, jo crec que no farem spoilers i et demano, per començar una mica, que expliquis, bàsicament, què li va passar al Guillem Agulló. Bé, sí, n'han dit de novel·la documental, ara jo també en dic de vegades novel·la de fets, o en el sentit que els fets s'insereixen, els fets reals, i la realitat s'insereix dintre de la novel·la, perquè explica, com bé has dit, el cas del Guillem Agulló a partir de l'assassinat. És a dir, el Guillem Agulló era un xiquet de 18 anys, valencià, independentista, antifeixista, antiracista i, 18 anys. Nedador, esportista, li agrada el futbol, les coses. Se'n va anar amb un grup d'amics i d'amigues d'acampada per Pasqua a Montanejos l'any 93, i en aquell poble hi havia un grup que hi havien anat també d'acampada, un grup relacionat amb la xarxa feixista nazi que operaven al País Valencià, que s'autoanomenaven Marxalenes Quarto Reich. Marxalenes és un barri de València. El van reconèixer a la nit, allò era per Pasqua, a la nit a la plaça del poble, els joves s'hi trobaven i de més, el van reconèixer perquè ell era una persona coneguda, el van acorralar, el van embestir, el van agredir, el van insultar, el van anar apartant dels amics i de les amigues, fins que, mentre uns l'aguantaven, l'autor material de l'assassinat, amb una navalla, li va clavar un cop de navalla al cor i el va assassinar d'un cop de navalla al cor. Quan el van deixar a terra, van fugir corrents, cantant el cara al sol, viva Espanya, viva Franco, i fent la salutació nazi. A partir d'aquí, el que va succeir, a més ja de l'assassinat luctuós, que és el punt de partida, evidentment, de la novel·la, és un seguit, un encadenament d'accions destinades a negar que havia estat un assassinat polític, a presentar-ho com una baralla de bar, una pelea entre jóvenes, se han peleado por una chica, se han peleado por el alcohol, cada vegada, diguem-ne, era un embolic a la troca continu per intentar negar justament que el Guillem Agulló l'havien assassinat perquè consideraven que les seves idees eren assassinables. Aleshores, el que explica la novel·la a partir de l'assassinat és aquest intent de negar el caràcter polític d'aquest cas, que és especialment greu perquè negant l'arrel que permet que grupuscles violents, feixistoides, agredeixin la gent per les seves idees o pel seu color de pell o pel que sigui, perquè si ets més alt, més gras o més baix, el que se'ls empategui en aquell moment. Negant això, el que fas és incitar que continuï passant. No només permetre que continuï passant, perquè no ho atures des de la denúncia primera i l'acció següent, no ho atures, sinó que acabes incitant a que això succeeixi. I és el que s'explica a la novel·la arran de l'assassinat, tot aquest procés macabre, sinistre i de vegades tan increïble que ha fet precisament que, això que deia al començament, que la realitat s'inserís directament en documents per mostrar que no són coses que no és una fabulació, ni són coses que m'inventi jo, sinó coses que han succeït.
Perquè aquí això es va concloure, per així dir-ho, amb una condemna de 14 anys al Pedro Cuevas, que només va complir 4, si no m'equivoco, i l'absolució de la resta dels participants. I l'absolució. En realitat, el fet és que els varen absoldre. Que és quan dic les coses increïbles que han passat en aquest cas, aquesta n'és la culminació, potser, però conforme vas avançant amb els fets, no m'atreveixo a dir que ja és el que esperes que passi, però sí, no? Ja es veia que no els acabarien condemnant. És a dir, quan de vell començament... És que la primera nit, la nit de l'assassinat, a qui van detenir, a qui van retenir, a qui van l'endemà al matí sotmetre a hores d'interrogatori, va ser els amics i les amigues del Guillem. O sigui, aquells nanos que havien anat allà d'acampada. I en canvi els assassins, els nazis, que van fugir d'allà, se'n van anar a les seves tendes i no es van importunar. Aquest fet, que també que es descriu a la novel·la, és el que marca l'actuació posterior. És aquesta la denúncia d'arrel. És fins i tot més enllà del fet luctuós que hi hagi un grup violent que queda acotat, diguem-ne, en els individus, en els assassins materials, és el fet de dir com pot ser. I a més et preguntes i per què retenen els amics i les amigues del Guillem, que han vist el seu amic caure a terra i que aquella nit allà tancats s'assabenten que és mort. I són nanos i nanes d'això 16, 17, 18 anys. Aquesta és una de les... aquell fet primer que ja marca el que succeirà després i, per tant, diguem-ne que acabi amb una absolució dels assassins, ostres, ja no sorprèn, que és el més sorprenent, finalment, no? Vull dir que sembla que sigui una conseqüència lògica dels esdeveniments, no? Quan, evidentment, d'entrada t'esperes absolutament al contrari, no? És a dir, hi ha un grup violent que mata un xic. Vull dir, aquí, doncs, agafeu-los, detingueu-los i és el que se suposa que passa, no? De fet, la policia no els va detenir. La policia no els va detenir. Els van lliurar ells a la policia 2 o 3 dies després. Potser per comprendre aquesta història, diguem, tan rocambolesca, no? Perquè ho és, primer hi ha que entendre on està passant tot això. Estem parlant de la València dels 90, que ja venia de la València dels 70 i dels 80, i això que en diuen la batalla de València, diguem, que havia per allà. Pots situar-nos una mica com era el context? És important per comprendre el que va passar? Absolutament. De fet, l'assassinat del Guillem Agulló marca un punt d'inflexió clau perquè, diguem-ne, és el fet que va sotragar tot especialment el País Valencià, especialment una generació de joves va quedar marcada per això. Hi ha gent que encara ho diu, no? És a dir, que hi ha un abans i un després en la seva vida en l'assassinat del Guillem Agulló, no? O molta gent que aleshores era jove que diu jo vaig prendre consciència política arran d'aquest assassinat, no? Que et comences a fer preguntes i no totes tenen resposta, però de vegades les preguntes ja t'inciten a prendre consciència, no? Aleshores, que estem parlant d'un País Valencià que van violentar, que era una societat que estava estressada per la violència contínua des de l'anomenada transició, que allà es va allargar uns quants anys més i de forma molt violenta. De forma molt violenta em refereixo a posar bombes a actes culturals, a casa d'intel·lectuals. Joan Fuster, que era un senyor assagista, un pensador, dues bombes a casa seva. Clar, a més amb aquesta malaganya de posar-li una bomba més petita, si es pot dir, perquè vagi a veure què ha passat, i la segona era més forta, no? Que hi ha aquella imatge que és desoladora del Fuster, no sé si va embatir així en el seu estudi, tots els llibres, tot per terra, tot destruït per aquesta bomba. Les bombes
a llibreries, amenaces personals, agressions contínues pel carrer. Aquí en la novel·la, perquè el taló de fons és aquesta València, és intentar explicar, és quasi, jo penso fins i tot, algú ha dit que és com un personatge, això que diu un personatge de fons, doncs és aquesta València sotragada, i he descrit aquí convertides en escenes literaturitzades algunes de les agressions que vaig trobar en retalls de premsa, que succeïen la novel·la abasta uns quants anys abans de l'assassinat, que va ser l'any 93, i fins a una mica després de la sentència, que crec que va ser el 96. Vull dir que són un grapat d'anys, no en són gaires. Doncs les agressions que aquí s'hi descriuen són totes reals, són totes tretes de la premsa, que no vol dir que fossin totes les que hi havia, és a dir, ni he posat totes les que tenien el recull de premsa d'aquells anys, ni totes les agressions que hi succeïen als carrers i a les places, especialment de la ciutat de València, i són recollides perquè m'atapeirien el llibre. Però tot i així, n'hi surten 4 o 5, n'hi surten 4 o 5 amb navalles, amb bats de beisbol, amb cadenes, tota aquesta parafernàlia feixistoide que acampava pels carrers. Hi va haver un article al diari del Julià Landes, que és un altre dels escriptors de Bona Collita Negra valenciana, un article que va publicar en aquella època que deia «Han donat solta als assassins». I la sensació, i la constatació a València era aquesta, que havien donat solta als assassins i que ningú no ens protegia. És a dir, que el teu nom sortia assenyalat en un diari com podia ser les províncies, que aquí també s'explica una mica el paper que va fer en aquella època aquests papers que publicaven, doncs sabies que això et convertia en objectiu agredible com a persona, com a mestre, per exemple, el professor de primero de BUP de no sé quin institut que dice que el valenciano és català. Doncs aquest professor de primero de BUP de no sé quin institut que sortia assenyalat directament al diari ja es podia calçar de no tornar sol a casa o de trobar-se amb amenaces, amb pintades o amb pallisses, tant d'institut com d'universitat, com si ets una entitat cultural. Vull dir, es vivia en un clima de terror. Era aquesta violència de baixa intensitat que sotragava tota, especialment la ciutat de València, però s'estenia al País Valencià. I clar, em van dir, això que has dit abans, la batalla de València, però clar, en realitat allà no hi havia cap batalla. Perquè quan diuen batalla de València gairebé et pots imaginar allà enmig de la plaça de l'Ajuntament, 2 exèrcits preparats per confrontar-se, i allà no hi havia 2 exèrcits, és a dir, n'hi havia uns que agredien i uns altres que es defensaven com podien o intentaven fugir, o alguns es tancaven a casa, que també és una part de la societat que va dir, doncs, buf, que aquestes coses tenen aquesta finalitat de fons, és a dir, emmudir una societat. Però què feia de València, diguem, un escenari adient perquè passessin aquestes coses? Perquè totes les ciutats van tenir enfrontaments entre els 2 bàndols, per així dir-los, però València era especialment coneguda per això, no? Has arribat a alguna conclusió de què li passava a València perquè tingués aquest ambient? Bé, això ho van dir en el seu moment alguns dels pares d'aquesta violència, que era una cosa, a més, diguem-ne, no sortia per generació espontània. Allí hi va haver, doncs, hi van abocar diners i recursos i interessos. Diguem-ne, està explicitat en un parell de frases que ho expliquen molt bé. Una que crec que li van dir en el mateix Joan Fuster, li van dir és que estàs a punt de despertar un dragón. Era aquesta València que no volien
conflictiva en el sentit de reivindicativa de la seva pròpia identitat. No? És una cosa ser acastellanada i submisa i l'altra recordar que tens una llengua, que tens una història, que tens una voluntat de ser, no? De vegades confusa, de vegades clara, el que sigui, però no en els paràmetres de submissió que t'han decretat. No? I una altra frase, aquesta no sé si era de l'Abril Martorell o de la Colla, deia que con una Catalunya ja tenemos suficiente. És a dir, hi ha la maniobra per intentar acotar València de lligar-la a Madrid i separar-la de Barcelona. Dit en plata, realment és això, no? És tallar tota relació amb el seu àmbit natural de convivència i de relació lingüística, històrica, econòmica, cultural, humana i el que sigui. No? És aquest intentar tibar i tallar i reconduir la ciutat o el País Valencià cap a Madrid. Per això té com una resposta no planificada des de l'altre costat, no? Comencen a haver-hi moviments ocupes, comencen a haver-hi fanzins, comencen a haver-hi casals, comencen a haver-hi lluites pels drets de LGTBI o en aquella època drets dels homosexuals i punt, diguem, i comencen, diguem, a veure's que hi havia una altra València inclús abans de lo de Guillem. Sí, clar, és que a més el cas de Guillem Agulló va servir d'esperó, va ser com l'altre dia a Alacant una dona deia, és que va ser el dia que vam dir prou. Va ser com aquesta, clar, diem, una presa de consciència sembla una cosa molt freda, no? Però va ser fins i tot un sentiment, un dir, mira, no, ja, prou, no? I va ser un prou, a més, actiu i en la mesura de les circumstàncies positiu, no? No un prou de dir em tanco dins de la closca i no vull saber res del món, no? Que és una cosa que havia passat segurament en bona mesura en la generació anterior, que venia de la lluita de resistència antifranquista i que durant la primera transició hi va haver... És que al País Valencià va haver-hi un esclat molt potent també, de reclamació de l'Estatut, d'entrar a la via autonòmica també per la via històrica i no per la de los demás, que és el que finalment li reservaven al País Valencià i de més. Aleshores, aquesta reacció en positiu, aquest prou, va recollir tot un pòsit que ja venia d'abans. El que va fer, jo crec, el cas Guillem Agulló, aquesta ràbia inicial, va ser fer sortir aquest xup-xup que ja hi era, i sobretot per part de la gent jove. I va coincidir també amb la música, que és una expressió, una via d'expressió de sentiments i de realitats que té molta força. Hi havia hagut el rock català abans, que havia baixat també havia arribat al País Valencià, els Pets i companyia, però ara hi havia, diguem-ne, la resposta també des del País Valencià. Grups d'allà que cantaven en català i que ho feien amb la potència i amb la força i amb la desinhibició, per exemple, com els Obrim Pas. De fet, la generació Guillem Agulló se n'ha dit també de vegades generació Obrim Pas, que és aquest dolçaina, guitarra elèctrica i aquí ens teniu. I era aquí ens teniu, què passa? Som, ja està, no? I va ser un creixement en l'autoestima realment molt potent. De fet, aquesta història, que comença de la pitjor manera possible, no és una història només de mort, que comença amb l'assassinat, sinó que acaba sent una història de reivindicació de la vida també, i aquesta és la potència que jo crec que té també. Tu vas anar als judicis i inclús vas arribar, he llegit alguna entrevista on dius que et van
doldre més el judici del Guillem que el teu propi, diguem-ne. Tu en aquell moment sorties també de la presó. Em penso que sorties quan començava el judici, o sigui, durant el crim em penso que tu estaves dintre i vas sortir i va ser com una... Bueno, que va ser més dolorós que el teu, que és raro escoltar això, lògicament, no? Sí, perquè és que el Guillem l'havien matat. Com ho diria? Aquell judici va ser va ser el cim de la ignomínia per moltes coses, però la primera era aquesta diguem-ne, que la justícia espanyola sigui una injustícia, diguem-ne, que executi aquest oxímoron que és ella mateixa en dues paraules, no és sorpresa, no ve d'ara, ni es va quedar en l'any 93, sinó que mira com han continuat. El que passa que el Guillem l'havien matat. I a l'hora de jutjar els assassins, ja des de vell començament es va mostrar que en realitat no jutjaven els assassins, que qui estaven posant en qüestió era el Guillem Agulló, era el xic que havien matat. Aquí aquells jutges posaven davant del focus era el Guillem Agulló. De fet, la mare del Guillem, jo els vaig fer una entrevista molt llarga en els pares del Guillem Agulló, que parts de l'entrevista han anat a la novel·la, en aquest intent que la realitat hi entri directament. Ella ho deia, diu, és que jo arribava a un punt que no sabia qui jutjaven. Diu, estan jutjant el meu fill, a qui han matat, perquè tenien més interès a parlar de les seves idees que a parlar del que havia mogut aquells individus a matar-lo. De fet, no en tenien cap a parlar de la relació dels assassins amb les trames feixistes. De fet, van tallar tot intent de portar proves en aquest sentit. I en canvi sí que parlaven de les idees del Guillem Agulló. Clar, el missatge de fons d'això és gravíssim, perquè estan dient alguna cosa va fer. O alguna cosa va pensar, o quina minifaldilla tan curta que duia. És que van provocant. És que el missatge de fons realment és aquest. I per això dic que és el cim de la ignomínia, perquè no respectaven ni el fet que l'havien matat en Guillem. I intentaven aquest intent de culpabilitzar la víctima. És que dius, això és impossible? Doncs no és impossible. Van estrafer-ho tot, ho van anar retorçant tot fins a arribar a aquest punt. Van arribar al punt de presentar, que se'n va dir la Testigo X, que això sembla de pel·lícula o d'història de la màfia, que van presentar una testimoni que resulta que anava a favor dels assassins i que perquè deia que tenia por van acceptar que s'acollís a una figura de protecció de testimonis. Clar que la mare del Guillem ho explica això molt clar. Quan ella li van dir que hi havia una testimoni que va entrar d'última hora, per això dic que a vegades sembla una pel·lícula en blanc i negre d'aquestes italianes, que dius, però això què passa? Què fan? Doncs que hi havia una testimoni que entrava a última hora, que no deia el seu nom, que ni els advocats no en van saber, els advocats de les acusacions populars no en van saber el nom. La mare diu, normal que tinga por. Aquesta gent, clar, han matat el meu fill, és normal que la xica tinga por. Però, clar, diuen, no, Carme, no, és un testimoni a favor dels assassins. I aleshores, clar, la pregunta de la mare del Guillem diu, doncs aleshores de qui té por? Diu, té por del meu fill? Té por de mi? De què? Clar, això és gravíssim, la simple escenificació. Per això dic que en aquest cas es van ja descarar de tal manera que, caram, que són coses que costen d'explicar. Sense que semblin inventades, sense que semblin una pel·li de ficció. I a part aquesta cosa de, diguem, al costat amic del Guillem posant cartells i reivindicant la seva memòria, reivindicant una justícia com Déu mana i tot això, i per l'altra banda equips de futbol amb pancartes de Guillem Jodete i tot això públic, això tot com un espectacle
que ho veia des de fora, diguem, com podríem ser els altres, no? Que no estaven mai ficats ni res, i simplement veies... Això era tot com rocambolesco d'una forma obscena, diguem. Mira, obscena és la paraula, o amenaces del tipus... Per exemple, això ho vaig recollir la notícia i em vaig fer una escena pintades a la Universitat de Castelló, a la Universitat Jaume I, dient, per exemple, Marc, tu seràs el pròximo. Aquest tu seràs el pròximo té un fons absolutament claríssim i gravíssim. Quan vam presentar el llibre a Castelló va venir el xic, el xic ara és un home, que diu el Marc de la pintada soc jo, que era un xicot que tenia molta activitat estudiantil, vull dir que sabien a qui assenyalaven i sabien també que havia estat un assassinat polític el del Guillem i intentar fer escampar la por a la resta, o aquell Guillem Jodeter que van desplegar en un camp de futbol. Però clar, el fet és que aquella pancarta, aquells ultres alimentats pel mateix equip de futbol, que ja tornem sempre al mateix lloc, havien entrat al camp pagats pels directius del València, que va ser un escàndol, però va ser un escàndol perquè en aquella època, a més hi havia un entrenador, el Hiddink, que es va negar, per exemple, que comencés un partit de futbol si no retiraven les esvàstiques que exhibien aquests ultres amb la permissivitat del club. Però va ser aquell entrenador que ho va aturar. El club en aquell moment ho permetia o ho instigava. Aquesta és diguem-ne, sempre anem a petar al mateix lloc. Aquesta és la qüestió de fons. Però després la mare del Guillem, també, que són una gent molt especial, molt serena, molt ferma i molt digna, explica una cosa que també val la pena de no oblidar, de dir, perquè ells els han estat amenaçant durant anys, a la família. Vull dir, quan diem que és a vegades una història de terror, potser podem dir de baixa intensitat, però no sé si és de baixa o d'alta intensitat. És a dir, després d'haver-los assassinat el fill, amenaces per telèfon, insults, pintades, el pare va perdre la feina, o sigui, els hi han fet de tot durant anys en aquesta família. I tot i això, ells no han... Una frase del pare és diu no aconseguiran que deixi de ser un demòcrata. Aquesta és jo crec una de les seves lliçons. Doncs la mare explicava, diu sí, ens feien pintades insultant el fill o insultant-los a ells o de més, diu però de seguida hi havia algú que anava i ho netejava. I cada vegada hi havia la gent que ho netejaven eren més i la gent que es quedaven en l'odi, en l'insult, cada vegada n'eren menys. Aquesta també és una de les lliçons, jo diria, d'aquest cas, aquesta resiliència que fa que avui, passats tants anys, en continuem parlant, quan havien decretat silenci sobre aquest cas, oblit i silenci, i mira. Em quedo curt perquè tenia aquí fotiments de preguntes perquè hi ha per preguntar molt, però el temps s'esgota. I només volia fer-te una pregunta com final. També volia parlar de la novel·la de Joan Fuster sobre aquest tema i tal, però no podrem entrar perquè el temps no dona. Només llavors indicar a la gent que hi ha aquesta novel·la que va escriure el Fuster quasi en calent, pràcticament un parell d'anys després. La mort de Guillem. La mort de Guillem, i que hi ha aquesta pel·lícula que s'ha fet recentment també, La mort de Guillem també, del Carlos Márquez Marcet i tal. Però jo volia preguntar-te, fins a quin punt escrivint aquesta història reivindicant la falta de justícia, tot el que implica aquesta història, estàs parlant de tu mateixa també? Bé, jo crec que estic parlant de tots nosaltres, d'alguna manera, perquè és posar en evidència, de fet, bé, ara sí que entraríem en una... No ens deixaran, altra... No, ja sé que no ens deixaran, però diguem-ne, no és necessari que la literatura serveixi per alguna cosa o per transformar el món i tampoc està clar que serveixi per això, però sí que de vegades pot servir per explicar-nos el món o per incitar-nos a deixar-lo d'aquí un temps una mica més arregladet de com l'hem trobat, diguem-ne. I en aquest sentit sí que aquest llibre o aquesta novel·la té
voluntat de... No sé si és voluntat de sotregar i en la mesura en què es pugui, doncs, per tant, d'intervenir, d'ajudar-nos a avançar. No? Per tant, no és el retrat del que va succeir en aquell moment i sobretot, doncs, la intenció també de dir, mira què passa, aviam si això ho trobes correcte o podem fer alguna cosa doncs, per no deixar-ho doncs, tan ignominiós com és. No? Sí, bueno, però de vegades la literatura ho fa això, no? Ens fa un mirall amb les coses que passen i després doncs, tu treu una de les teves conseqüències i actua també en conseqüència si vols. No? És per això que serveixen de vegades també la novel·la negra, no? És aquest retrat social que ens pot, diguem-ne, sotregar en el moment i potser canviar-nos una mica. No som els mateixos, però en general, després de llegir determinats llibres, no som els mateixos que érem abans que ho haguéssim fet. La cultura té una capacitat de sotrac i de transformació i d'interrogació gens menys tenible. Jo crec que té molta força en aquest sentit. I si podem col·laborar una mica o intentar sumar-hi esforços, doncs millor que millor. Doncs s'ha acabat el temps. Només agrair-te que hagis estat aquí al Vilassar de Mar. Gràcies per mantenir-lo, malgrat tot, en aquests temps tan estranys. Exacte. I a veure si el pròxim cop no tenim aquesta caputxeta al micro i serà més seriós, aquesta caputxeta. Sí, és que sembla com un gorro de dutxa d'aquests de les iaies. Sí, treu importància a tot. Moltes gràcies. No, res.